nens als esports, Manel, i començàvem amb aquest moviment de jugadors que ja comença a veure pel bàsquet Mallorca. És un poc prest encara, perquè la temporada, de fet, el Mallorca està lluitant per pujar, però n'hi ha que ja se mouen. Com dèiem, encara no ha acabat la temporada en aquesta lliga, perquè Mallorca i Burgos encara juguen l'ascens, però les oficines del bàsquet Mallorca ja registren moviments. El nom propi és aquest home que veurem ara mateix, a l'esquerra, l'estrella del bàsquet Mallorca, Joan Riera. El base mallorquí va ser notícia la setmana passada perquè va demanar al club una rebaixa de la clàusula de rescissió. Alguns sectors ho van interpretar com que Riera volia deixar el club sí o sí. Com que es trobava de viatge, fins avui no s'ha pogut trobar cara a cara un representant del bàsquet Mallorca per solucionar un parell de malentesos i també per començar a negociar. La intenció de Riera és ben clara. Si li arriba una oferta de l'ACB no volen perons per poder acceptar-la i de pas que el bàsquet Mallorca també en tregui profit. I per això negocia des damunt. Molt bo, jo crec que arribarà a l'opció, però que, en cas que no arribés, jo estic encantat aquí i visc aquí i això és el club que duc 6 anys i que m'ha fet jugador, o sigui, jo no vull res dolent pel club. Als 31 anys, Joan Riera sap que no li queden moltes oportunitats per rebre ofertes d'ACB, però té una clàusula de 70.000 euros i és conscient que en època de crisi cap club la pagarà. I vull dir que no tens res, simplement és per si arribés una oferta d'ACB, jo tingués l'opció com a jugador d'intentar millorar el meu nivell i les meves aspiracions, i que de pas el club pogués treure alguna cosa. El tema és que la clàusula és tan elevada que és pràcticament impossible que vengui un equip i ofresqui el que val. Riera s'ha convertit en el millor base de l'Alep gràcies a l'aposta que va fer aleshores el bàsquet Inca i llavors el bàsquet Mallorca. Des del club mallorquí s'ha vist sorpresos per la petició de Riera, però l'entenen. Buen rollo por parte tanto de él como del club. Y es cuestión de hablar y somos grandes y ya nos entendemos. Él es un jugador carismático que ha hecho mucho por el Básquet Mallorca. El Básquet Mallorca ha hecho también mucho por él. Cuestión de ir atando cositas y a ver a qué final llega. Pero yo espero que sea bueno tanto como para él como para nosotros, ¿no? Bàsquet Mallorca i Riera estan condemnats a arribar a un acord per sortir tots guanyants si l'ACB crida a la porta del gran base mallorquí.